¿Dónde vamos, Carlos? A ver, a Neus Catalán. ¡Hola, Neus! Yo muchísimo. Y cuando penso con desperto y con mallito, siempre me he dormido. Siempre me he dormido, siempre he quitado. ¿Qué me vas a hacer llorar? Aquí hice la misma... No la meva segona joventut, sinó la segona adulta. I la prova més, una cosa que marca molt. Vinga. Se'n marca molt. Sí. Té un molt bon record i la gent de Rubí també. Ja t'estimo molt. Rubí per a mi és com si hagués viscut a casa. Heu de quedar aquí a la meva casa. Els Guiamets. En aquest moment avui em trobo amb família, la família de Ram, dels amics, dels camarades, de la gent que penso com jo, que penso que no penso malament. Penso que... No penso malament. Que no penso malament i que voldria que tothom tinguéssim la capacitat de comprendre'ns, de no batallar-nos i fer-nos amb l'explicació i amb l'amistat buscar el camí de la fraternitat, que ha de tindre normalitat. Encara està nient, però com deia el meu pare, tardarà molt fins a arribar, però ja arribarem. Hem vingut a visitar l'Eros Català, que és una dona que tota la vida ha lluitat molt, que està encara amb 95, quasi 96 anys que té, està encara molt ferma, molt tempada, ara mateix estava cantant i ens ha deleitat i estem molt contents de poder estar amb ella i rememorar tota la seva vida dintre de la poca estona que podem estar amb ella i poder parlar amb ella. La Neus és un encanto de mujer, és una tia molt luchadora, és la madrina de mi niña i la quiero un montón. Thank you.
aquesta llum que m'ha donat les idees del comunisme i del termini de la humanitat no m'han abandonat mai, ni en algun moment més just que m'anaven a fusellar. Sempre vaig tindre aquest esperit, perquè me guardareu per les meves idees que t'agraden. Cada una de les companyes que estaven a mi al camp els deia: no us desespereu del que patim. Nosaltres patim, però demà la vida serà el que nosaltres estem lluitant avui. Fa molts anys, això. I els deia a les companyes, perquè calia estar als camps de la mort per a continuar tenint les idees ben fermes. La desesperació es podia guanyar menys de res, perquè la mort la tenies al costat, a l'altre, davant i detrás. I amb això havies de mantenir-te ferm. Que nos estamos llevando divino, precioso, no especial, muy especial, algo muy entrañable, junto con su marido, que lo recuerdo, lo que recordamos con muchísimo cariño. La Neu la he visto, la verdad es que me ha sorprendido mucho. Es una encantadora mujer que bueno, que es un referente siempre, siempre que la ves, siempre aprende algo nuevo y siempre te vas con ganas de hacer algo nuevo en la vida y seguir luchando. Es una persona que siempre la tenemos con, ya te he dicho, como referente en todas las luchas. Es una gran amiga, es una persona que me ha enseñado tantas cosas a nivel, pues es una persona entrañable, una persona, bueno, es una persona muy rica, bueno, muy espléndida, es una persona que siempre tiene una sonrisa, voy a decir, para donar-te. Bueno, que yo pienso que todo lo que te da la vida, todos los amigos que te ella, que nos lastimen, pienso que se los merecéis porque ella da un amor. España, las flores no quieren ya vivir, porque el pueblo español murió en abril. Pero las flores nacen en cada abril. Al pueblo ya la flor no los mata el fusil, no los mata el fusil. Pueblo de España, ponte a cantar. Pueblo que canta no morirá. Pom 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 pom. Y mi padre se hizo un referente, mi pueblo era un referente. El hombre de izquierdas no había partido, el hombre de izquierdas estaba siempre firme al frente de la movilización, para que tuviéramos un sindicato agrícola, para que tuviéramos tal, para que hubiera el pata. Siempre estaba el más pobre de todos, pero para mí era el más rico del pueblo. Debo lo que soy a los que me precedieron, a mi familia, al ambiente de familia, de honradez, de trabajo. De no tener envidia. Mi padre decía: no seas envidiosa, hijo, no envidies a nadie. Sé tú lo que tienes que ser, pero no bajes nunca los lujos delante de nadie. Y eso no lo tenía que decir porque me llevaba muchas bofetadas por esto. Pues bé, avui hem passat un dia amb la Neus. Estem molt contents de que ella estigui molt contenta, que estigui la jovent amb ella i tal. La jovent guàrdia. Bueno, jo la vaig conèixer fa... en una xerrada, després de vindre d'un viatge d'Auschwitz, en una xerrada sobre supervivents femenines dels camps de concentració amb diverses nacionalitats. I ja em va sorprendre una mica el seu testimoni i bueno, després, quan vaig anar a viure a Rubí, ja vaig conèixer ja de primera mà, vaig entrar a l'associació dedicada a la seva memòria, bueno, amb el seu nom, i avui ha sigut el dia pues, clau. Quan tenim l'oportunitat de poder vindre i parlar amb ella, estar un dia amb ella, doncs ha sigut bastant familiar i això, i torno a Ruí doncs, supercarregat de forces, gràcies a ella. De fet, jo la primera vegada que vaig conèixer la Neus, jo sense conèixer-la com era ella de caràcter, estava asseguda, no, estava jo assegut i ella estava en peus, i vaig dir: Neus, seu. I em va dir: no, no, jo estic jove, seu tu, que estàs cansat.
tota la seva trajectòria i veus que ella encara creu com la que més i viu intensament tot el que pensa i llavors t'ajuda, que a vegades nosaltres que vivim còmodament no ens n'adonem de l'important que és continuar defensant tot el que és una història que ha continuat una altra gent i que nosaltres hem de continuar i tirar endavant. A Rubí coneixem una persona de la que només havia sentit parlar. Sabia que Iniciativa tenia una sala en el seu nom, sabia que havia estat un supervivent de camps de concentració nazi, sabia que era una persona que havia estat molt implicada en la lluita republicana, però avui m'ha demostrat que no és només això. No ha lluitat només per aquestes coses, sinó pel sentit humà de tirar endavant tots com un sol poble i ajudant-nos i evitant les classes superiors a les altres i amb un sentiment d'igualtat que no he vist bueno, cap persona havent passat el que ha passat ella. Quan darrere aquesta gent tan ofable i tan superba, un cop de fals, un cop de fals defensors de la terra, un cop de fals, que entre molts i l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or. Quan només haguem cadenes, com pot ser fans. Doncs, home, jo estic molt contenta que hem vingut un bon grupet a veure la Neus, perquè ens ho hem passat molt bé, però sobretot perquè crec que li hem donat una gran alegria i com de fet ella ens ha estat dient, per ella ha estat com la seva festa major el dia d'avui i ha estat molt contenta de veure'ns a gent de Rubí i està molt contenta de que fem arribar el seu missatge també a més gent de Rubí amb aquest vídeo. I per mi, doncs, la Neus, he tingut el luxe de poder-la conèixer a Rubí des de que estic implicada en Iniciativa, en el sopar, a partir dels sopars de dones, amb actes concrets, dedicant-li la sala principal del nostre nou local, i d'anar-me documentant, no?, de qui és la Neus, de què representa la Neus, de tot el que ha fet la Neus i de tot el que ella defensa de la gent que ha estat amb ella, no?, durant aquest temps i que va lluitar com ella, doncs, per sobreviure, però que va lluitar amb uns ideals. I per mi és un gran exemple, és un luxe poder continuar compartint estones amb la Neus, poder continuar aprenent-ne d'algú que ha estat lluitant tota la vida, 95 anys que té i tota la vida lluitant. I home, tant de bo jo arribi als 95 i pugui, doncs, tenir una festa major com la que ha tingut avui ella. Escolta bé, diuen que hi ha una revolució, però és molt silenciosa. Escolta bé, diuen que hi ha una revolució, però és molt silenciosa. Perquè volem una ciutat on importin les persones, avui tu per mi i demà jo per tu i demà nosaltres per tothom. Escolta bé, diuen que hi ha una revolució, però és molt ens importa la teva veu. I ho farem al teu costat. Vine i girem, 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 Rubí. Per què, per què, per què? D'aquí i d'allà, és igual siguis d'on siguis. I és que ens importes tu, que tots som iguals. Ens mou la il·lusió i el desig. Ens mouen les forts i els valors, la solidaritat. Estava el pujol i tot, se queda parat. Sí, les mous se queda. ¿Qué se pensaba? Que Cataluña lo había hecho él. No, no, no. Cataluña lo habíamos hecho nosotros, Cataluña.
Pa que otro viva mejor, ay Carmela, ay Carmela. La mujer de Paco Franco, rumba, rumba. Ya no guisa con carbón, ay Carmela, ay Carmela. Ya no guisa con carbón, ay Carmela, ay Carmela. Que ahora guisa con los cuernos, rumba, rumba, rumba. Que ahora guisa con los cuernos, rumba, rumba, rumba. De su marido el cabrón, ay Carmela, ay Carmela. Me acuerdo de aquella anécdota que explicabas. Cuando en el campo de concentración cogiste una bomba y te hiciste una liga. Sí. Y las guardianas aquellas te pegaron para quitarte la liga, para que no pudieras, porque todavía existía un poco el orgullo femenino de decir, estoy aquí, me tienen como un trapo, pero yo me hago una liga para sujetarme las medias. Y le pegaron. Pero al final de que le habían pegado, la goma quedó por allí por el suelo y la recogió y dijo, pero no me han quitado la goma. Que no le dejé de la mano nunca. Y cuando se marchaba, se lo dije, no me la habéis quitado, malas putas. Escolta bé, diuen que hi ha una revolució, però és molt silenciosa. Escolta bé, diuen que hi ha una revolució, però és molt silenciosa. Perquè volem una ciutat on importin les persones, avui tu per mi i demà jo per tu. I demà nosaltres per tothom. Escolta bé, diuen que hi ha una revolució, que és molt silenciosa. Ens importa la teva veu i ho farem al teu costat. Vine i girem, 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 Rubí. Per què, per què, per què, per què, per què, per què, per què podem? Ens importes tu, d'aquí i d'allà. És igual siguis d'on siguis. I és que ens importes tu, que tots som iguals. Ens mou la il·lusió i el desig. Ens mouen l'esforç i els valors, la solidaritat. Per tot això ens cal molt la teva veu. Per això ens cal girar Rubí. Per això ens has de seguir. Escolta bé, diuen que hi ha una revolució. D'aquí i d'allà, és igual siguis d'on siguis. I és que ens importes tu, que tots som iguals. Ens mou la il·lusió i el desig. Ens mouen les pors i els valors. Ens cal el teu vot, que ho diu tot. Naturalment d'esquerres.